En aquest vídeo tratarem sobre el perfil d'usuari de la plataforma Moodle. Ara estem en el tauler de visualització de l'usuari que tinc com a participant exemple, amb el rol de professor. Si accedim a aquesta cantonada dreta superior, al costat del mode d'edició, podem desplegar les opcions per accedir al nostre perfil. Tenim unes quantes. Veiem la primera d'elles, el perfil. Aquí podem veure la nostra adreça electrònica i revisar les polítiques de privacitat, o fins i tot podem esborrar, si volem, el nostre compte. Podem veure els cursos on estem i els certificats. Una cosa força interessant que té la plataforma Moodle és que actualment ja és bastant responsive amb els dispositius mòbils. Mitjançant aquest codi QR podem fer que l'aplicació app de Moodle pugui accedir sense haver de posar les credencials al nostre curs de Moodle. Ara bé, nosaltres podem editar les nostres dades. Per exemple, si fem editar perfil, podem canviar el nostre nom, cognom, la nostra adreça, decidir si es mostrarà o no la nostra adreça electrònica, i aquí ja puc comentar que el Moodle, tots aquests símbols d'interrogant sempre ens donaran ajuda del ítem i les modificacions que podem fer. Zona horària, país, i per exemple podem modificar la nostra imatge. Per tal de modificar la nostra imatge, l'únic que hem de fer és seleccionar una imatge, arrossegar-la aquí, i automàticament ell, quan deseem els canvis, l'aplicarem. Molt important sempre desar tots aquells canvis o modificacions que volem fer en el nostre perfil. Com podeu veure, s'ha modificat el perfil tant aquí com en la imatge de Moodle del participant. Ara bé, tenim el selector d'idioma on nosaltres podem modificar i seleccionar aquell idioma que volem per defecte, i també tenim en preferències altres opcions com canviar la contrasenya, idioma preferit, altres tipus d'opcions, però una de les coses més interessants és poder escollir la pàgina inicial. Actualment, la pàgina inicial ho tenim al tauler. Com podem veure que tenim seleccionat això? Amb l'usuari inscrit, si jo li dono a la icona de formació Moodle, m'anirà automàticament al tauler. Si jo estic en els meus cursos, per exemple, i li torno a donar a formació Moodle, anirà una altra vegada al tauler. Llavors, dintre de preferències, jo puc canviar i dir que la meva pàgina inicial no vagi al tauler, sinó que vagi a l'inici. Veiem els canvis que es realitzen. Fixeu-vos, estic en els meus cursos i en comptes d'anar al tauler, al fer clic en formació Moodle, aniré a cursos. Això, les preferències, és força interessant que li feu un cop d'ull tot allò que vosaltres podeu seleccionar per tal de poder modificar i fer més amigable la plataforma Moodle cap a vosaltres.